La setmana esportiva no deixa mai fora del seu programa aquells esports o pràctiques esportives més tradicionals. Un any més, el tir i arrossegament va omplir d'aficionats la zona esportiva de Sant Sebastià. Una tirada que compta amb una gran tradició i que ha sigut la de més participació de tota la temporada. La competició està muntada pues, a partir de molta publicitat i donar-se a conèixer per ahir per tot arreu, perquè estem agarrant molt de nom. La gent ve de tota la contorna, també venen de la part de Castelló i d'Alacant, i avui en dia pues, estem en un lloc molt alt i més per com està el poble, que no és un poble de tanta tradició com altres més grans. La força i la superació de les haques per arribar al final amb el menor temps possible és una imatge plena de tradició que a la Pobla es treballa de valent per a poder conservar. L'organització de les diferents tirades de l'any i l'alta participació que s'aconseguís a quasi totes elles és el resultat del treball de la penya a la Ferradura. Estem poquet a poquet, estem mantenint-se o tal vegada superant el que pensàvem, perquè com està tot tan mal, la gent va vindre, els vehicles se fa mal i està venint cada vegada molta més gent. Estàvem molt contents. La tirada va reunir a més de 100 haques en una maratoniana competició que es va disputar des del dissabte de matí fins al diumenge. Inclús es va reservar un torn de competició per al dissabte per la nit. Aficionats locals, junt a altres vinguts a la Pobla des d'altres pobles de la comarca i de tota la província. Tampoc faltaren aficionats de Castelló i Alacant. Dos dies de tir i arrossegament per a tancar una temporada i per a que els esports més tradicionals tinguin la seva visibilitat dins de la programació de la Setmana Esportiva.